Bona nit. Avui voldríem fer un programa sobre formació. I si sobre formació comencem parlant de futbol, em sembla que anem malament. Però hi ha una categoria de futbol que el futbol hauria de ser formatiu. Per què? Perquè hi juga gent que no són professional, que l'afició és part molt important, que hi ha un públic que som nosaltres, que anem al públic, que és un esport de conjunt, que un sol no fa res, s'ha de fer entre tots. Això hauria de ser formatiu. Però a vegades, sobretot en el món del futbol i en algun altre esport, però en el futbol entén discussió. Marc Cuadros, president... Cuadros. President del Porqueres des de fa la tira d'anys. Molts anys, sí. 11 anys. 11 temporades, sí. I no, et dediques a la construcció de l'obra pública, vas a subhasta. No ets constructor. No me'n sortiria. No I què fot tu no constructor en el món del futbol? Ja es comença a donar això, eh? Es comença a donar. Jo vinc del món de l'educació social, ja fa anys que hi som, i a més és això. No? Aquesta vegada doncs, el tema doncs, ens afecta a tots, però més quan... A tu per les dos costats. Però no hauria de ser formatiu a l'esport en aquest nivell de competició, encara que sigui primera territorial? Totalment, és que si no, no té objectiu de ser. És a dir, nosaltres moltes vegades es volen equiparar amb l'esport d'èlit i no ho som. Aquí la gent juga a futbol perquè vol jugar a futbol. Nosaltres mirem sempre de seguir una sèrie de valors per transmetre, sobretot en els nanos que van pujant, amb el futbol base, amb jugadors i jugadores. I bé, fets com els de fa dos diumenges a Mianigues, doncs no ens ajuden. És maco sentir això. D'entrar en tant bé el president del Banyoles, que quasi bé sereu de la mateixa categoria, sí. Si en el món hi ha justícia, encara que només sigui la divina que inspiri algú, i parla d'això també, i ell tampoc es dedica, no és un empresari que tingui calés per dedicar, i parla d'això i parla d'aquest. És una alegria parlar amb presidents de futbol que no tinguin aquest plantejament de... Una cosa que diu en Pau Teixidor és quan veig la mainada que celebren els jocs, els gols, com si fossin el Cristiano Ronaldo, em penso que alguna cosa no fem bé. Cert, és que els referents a dalt no són bons, està clar. Vull dir, penso que malauradament, o sigui, s'estan fent moltes campanyes, s'està fent molta feina, però malauradament encara tenim moltíssima feina per fer, molta. Fa un parell de partits, jugant a casa, un jugador vostre diu, m'han dit moro de merda. Decidiu no continuar el partit, us aneu a casa i ho decidiu tots plegats, no? Sí, és així. Nosaltres es dona aquest fet al minut 52. El context, que és important també posar un context, perquè moltes vegades, bé, he parlat amb gent i a vegades doncs, queda el dubte, diu, clar, és que anàveu perdent. Sí, al minut 52, és a dir, faltaven 40 minuts. Pot passar tot. Pot passar tot, un partit que estava igualat. Nosaltres decidim, els jugadors decideixen, comunicant-ho al club, que abandonaran el terreny de joc perquè hi ha hagut un insult racista, perquè es mira de mediar fins en aquell moment amb l'àrbitre, de parlar-ho, no? I s'informa fins i tot que si aquest jugador que ha fet l'insult no surt del camp, nosaltres no continuarem jugant. Tornem a estar amb els temes de la presumpció d'innocència i veracitat, en aquest cas. Un diu que m'ha dit, l'altre diu que no li ha dit. Sí. I els jugadors, com que no és només un jugador que ho sent, és més d'un, decideixen sortir del camp de futbol... I decideixen no continuar el partit, entre altres coses, perquè, bé, hauria de ser sempre així, que els clubs prioritzem valors i aspectes tan bèsties com aquest, perquè estem fent campanyes per lluitar contra això, però si no actuem no serveixen de res. Abans de començar els partits al camp del Barça, emeten un comunicat sobre el racisme que ningú en fot ni el més punyetero cas, perquè durant el partit sense de tot. És així. El que passa és veritat que nosaltres creiem que estem en un lloc, en un camp petit de futbol, on hi ha nens per allà. Exacte, som a Mianigues, hi ha nens per allà. I la nostra actuació, repeteixo que a dia d'avui, tot i conèixer la sanció, faríem exactament el mateix que hem fet. L'àrbit fa un acte ben fet, eh? Sí, sí, sí.
L'àrbit van dir, han dit això i per això, per aquest insult, han decidit no continuar. Correcte. L'àrbit no decideix ni si ho ha sentit ni si no ho ha sentit, només cita el que li han explicat. Sí, l'àrbit i els dos jutges a línia, en aquest cas, sí, consideren que no han sentit res, però que el Porqueres vol suspendre el partit perquè, perquè hi ha hagut aquest suposat insult racista. L'acta queda ben escrita, és a dir, en cap moment diu Porqueres es retira del joc. No, no, diu que els jugadors no estan en condicions i que per solidaritat amb el seu company decideixen suspendre el partit. Un bon àrbit. Sí, un àrbitre correcte, sí, sí. Tant. Bueno, un bon àrbit. Sí, sí. Més aviat un àrbit correcte. Sí, bueno, com tots els jugadors que són correctes i directius que són correctes en aquestes categories, està clar. Això arriba en una federació amb una situació convulsa, perquè hi ha eleccions que es produiran aviat, no? Eleccions al president. Sí. Bueno, això fa pensar que no prendran decisions fins que hi hagi elecció, però no. Prenen decisions i a més s'agafen la part dura, és a dir, sí, us fan perdre el partit per 3-0, perquè a més 3-0, amb el qual hi ha uns gols, us treuen, no teniu punts d'aquell partit perquè heu perdut, i us en treuen 3 més. I amb amenaça que si torneu us faran fora de la categoria, no? Sí, sí, és una sanció que nosaltres, malauradament, per antecedents i coses que hem conegut, doncs quan els jugadors se'n van a vestidors, nosaltres ja diem una de les coses que pot passar, val? Els avisem. També creiem, nosaltres fem un preescrit, fem un prerecurs abans que hi hagi, sí, la resolució per explicar els fets. Però us diuen que no hi ha proves. Però diuen que no hi ha proves. I nosaltres una que mica... Que és veritat que n'hi ha proves. Que és cert, però és veritat que nosaltres des del club fa anys que lluitem i sempre n'he parlat amb responsables federatius, que no pot ser que... O sigui, nosaltres entenem que no podem culpabilitzar algú si no hi ha proves, sí, però també entenem que sempre que no diem que passa alguna cosa podem dir no hi ha proves i no passi absolutament res. És a dir, han passat gairebé 2 setmanes, no hi ha hagut cap responsable federatiu que s'hagi trobat amb els dos jugadors i l'àrbitre per mirar de dialogar, per mirar de parlar. Això era fàcil, no? Això era molt fàcil. Aleshores, amb gent que venim del món de l'educació, doncs bé, jo tinc 2 adolescents que se'n barallen i jo no puc jutjar a ningú perquè no he sentit res. Jo he de sentir les parts. Un cop sento les parts, després hauré de prendre decisió. De què ens queixem? Que s'ha pres una decisió sense escoltar absolutament a ningú. No tenim proves, per tant, no ha passat. Però a l'hora de la veritat continuarem fent campanyes que, si només ens basem en si ho he escoltat o no, en un camp de futbol, repeteixo, amateur, que no tenim micròfons cada 5 metres, no serviran mai de res aquestes campanyes. Hi ha una raó que heu explicat vosaltres que sembla... és absolutament subjectiva, no és objectiva, però dieu, estàvem a punt, teníem possibilitats reals de pujar a Primera Catalana. Primera Catalana no és tan fàcil, eh? El Banyoles hi és, de fet, sí, sí, eh? I Porqueres té possibilitat d'accedir-hi. Per una cosa d'aquest tipus us jugareu l'accés? Clar, nosaltres hem de comptar més i posar un context que no hi hem sent mai a Primera Catalana. Ui, tant, ja partim d'aquí, és a dir, nosaltres sempre venim de baix, en aquest cas. Per tant, bé, el grup guanyant el partit contra el Tossa es col·locava entre els 2 primers classificats, sí, que donen accés a l'ascens. És cert que quedava molt, sí, però ningú ens pot acusar de... us heu retirat perquè no us hi jugàveu res. No, no, hi érem. Però tot i això, segueixo dient que l'actuació dels jugadors, del cos tècnic i de club en general, a mi com a president em fa sentir molt orgullós de que passem per davant aspectes de valors més enllà d'un tema de resultat, que és veritat que al final són importants, però no tenen res a veure, no arriben ni a la sola de la sabata amb el tema que volem treballar, que són valors, respecte i sobretot el si de veritat fem campanyes que no només sortim amb la pancarta, sinó que s'executin a l'hora de la veritat, que hi hagin mitjans per executar-les, que hi hagi gent capacitada dins d'un comitè, que no només parlem d'advocats, no, no, posem altres figures també, per tal de poder parlar amb les parts, entre altres coses, perquè també faltaria que quan prens decisions no vagis només a buscar l'article que et sanciona, el que diu la normativa, sinó que algú apliqui una mica de sentit comú. El sentit comú marca que cap equip que s'està jugant un ascens de categoria abandona un terreny de joc si no ha passat res. És a dir, això és el que ens té una mica més, bé, més indignats amb el tema de que ningú ha fet cap intent de trobar els jugadors, de poder
parlar la situació, i més enllà, que jo dilluns vaig parlar, el dia següent jo vaig parlar amb el Tossa, i no condemno el Tossa per res. Al final és un tema que ha passat entre jugadors, però nosaltres del que ens queixem és que la resolució sigui aquesta, i tan contundent, i a més, que vulguis o no, sí que hi ha la sanció econòmica, el risc d'exclusió, però ja més que la sanció econòmica i els punts, és el fet, no?, que dius, estic intentant lluitar per una cosa i, a més, ens ho poseu complicat. Això vol dir que si tornen a passar coses dins del camp de futbol, potser n'hi haurà algun que decidirà no prendre aquestes decisions veient el que passa. Això és un precedent negatiu. Perquè, esclar, no es tracta de treure la vostra sanció i sancionar el Tossa, perquè no hi ha proves que es pugui sancionar. Ara, tampoc hi ha proves que això no sigui cert. I hi ha uns fets circumstancials que explicarien que un club que mai a la vida ha arribat a una categoria d'aquesta no se'l jugui per una xorrada d'aquest tipus. I a més una cosa... Correcte. Si al final tornem a estar amb el mateix. Jo respecto molt la presumpció d'innocència. És evident que hi ha de ser. Tossa no passa res. Però presumpció de veracitat, i si el que t'estan dient és veritat, qui és que treballa per tal de mirar d'esbrinar alguna cosa més? Potser ens reunim i no ens en sortim. I al final hem d'arribar a prendre la resolució que marca l'article, però s'haurà fet l'intent de fer-ho. Sigui com sigui, penso que en tot, a la societat, en tot, si nosaltres només creiem allò que sentim i no volem arribar més enllà, aviam si és veritat alguna cosa que no s'ha sentit, no avançarem, no avançarem amb res. Si tot ha d'anar, hi ha proves o no hi ha proves, o si no, no m'ho crec. No anem enlloc. No anem enlloc. Està clar. De moment, moltes religions haurien de plegar d'entrada, no? Està clar. I no vull entrar... Hi ha hagut solidaritat d'altres clubs, perquè he vist moltes fotografies de jugadors iniciant el partit, posant un genoll a terra i tot això. Sí, nosaltres el que ens hem trobat aquests dies és que en parles amb presidents, en parles amb entrenadors, i molta gent es planteja, i si ens passa a nosaltres què, no? I aquí ens veiem una mica desprotegits tots plegats, perquè al final és el que diem, el que passa entre un jugador i l'altre, doncs jo puc fer veure que no ho he sentit i no passa absolutament res. Sabem que si això hagués passat contra l'àrbitre i hagués hagut el comitè que hagués... La paraula de l'àrbitre sí que en cap moment s'hagués dubtat, és a dir, és llei. I el que ens trobem amb això, que pels camps de futbol, malauradament, per més que s'estan fent campanyes, els insults continuen sent. Ens trobem, a més, i això sí que puc dir-ho perquè he estat crític més d'una vegada, en que hi ha camps de futbol que és molt fàcil aplicar-nos l'article tal que us heu retirat o que hi ha hagut un insult, però hi ha camps que això no passa tant, i el que hem d'aconseguir amb tot això és que això sigui igualitari per tothom. És a dir, no pot ser perquè un camp com el de Porqueres, que és un camp callat, on teòricament la gent va veure el futbol i bé, segueix els partits, segueix els nanos i mira de tirar de valors, allà, si algú algun dia se li va una miqueta a la castanya i fa un insult, allò surti reflectit en actes i a nosaltres se sancioni, a mi em sembla bé que això ens ho facin a nosaltres, però ha de passar tot arreu, i no tot arreu passa. I penso que hi ha una feina molt important de federació, de qui hi sigui, dels que hi ha o dels que hi seran, no ho sé, però hi ha una feina de molt de temps aquí. Al marge del precedent, que vés a saber què faig si em trobo una situació, també és una provocació, això, perquè jo ho provoco amb un jugador contrari, el vaig provocant, si aquest plega sense proves, jo ho he guanyat el partit per 3-0, sense fer cap gol. Correcte. O sigui, és el contrari. És a dir, que el que es senta és un mal rotllo important en el funcionament normal d'aquest equip. Perquè, esclar, potser no us hi jugueu res pujant a Primera Catalana, no us... Però un ascens a tercera divisió que està finançat per la Federació Catalana, un club que té dificultats econòmiques i tot plegat, es planteja renunciar a pujar? Bé, a veure, nosaltres teníem molt clar que com a Unió Esportiva Porqueres, nosaltres érem allà i ens fa, realment, dic que ens fa perquè encara hi som, encara hi ha comitès d'apel·lació i Tribunal Català de l'Esport, per més que som conscients que és molt complicat, però hi ha les opcions. Nosaltres ens feia especial il·lusió ser-hi, però no canvi de tot, no canvi de tot, no val el resultat per davant d'absolutament tot. Però això ho dius tu. Bé,
i ho diu un club. Tu representes un club, que és molta gent i una població important. Però n'hi ha molts de clubs, n'hi ha molts de directius, hi ha molt... Sí, segurament... La provocació en el futbol ha format part de... Correcte. Provocació per reacció, perquè hi hagi una agressió i allò suposa... Ho hem vist molt, això. Però penso que estem en un moment també diferent. És a dir, des de fa anys... Jo quan jugava a futbol em deien de tot jugant a futbol, però hem arribat a un temps, fa anys s'estan fent campanyes, i funcionen? Bé, en aquest cas però en general les grades estan una mica més tranquil·les, hi ha menys insults, però és veritat que a l'hora de la veritat només continuem amb el tema de que si ho sento o no ho sento. És a dir, nosaltres aquest any hem tingut 3 sancions per insults a l'àrbitre. Això ha passat fora de Porqueres, no ha passat mai a Porqueres. L'àrbitre t'apunta a l'acte que hi ha hagut un aficionat suposadament del Porqueres, l'identifica com a aficionat del Porqueres. Però això no funciona, perquè jo soc de l'equip contrari i començo a insultar l'àrbit, i què passa? I així és com estem funcionant a dia d'avui. I això és el que nosaltres demanem, que hi hagi un passet més amb tot això. És a dir, jo necessito que si te'n vas fora de casa i suposadament hi ha un aficionat meu que insulta l'àrbitre, i a mi és a qui em sancionen, perquè em sancionen a mi com a club, jo vull que s'identifiqui aquella persona. Si no s'identifica aquella persona, no té cap sentit. Perquè tampoc té sentit, o sigui, s'ha d'aplicar la llei pels dos costats, no per vosaltres sí, perquè és altre cas. Correcte. Jo un dia vaig sentir una senyora en un camp de futbol i dir, senyor, la puta sóc jo, perquè vostè acaba de dir fill de puta aquell que és el meu fill. Hosti, això ho vaig sentir en un camp de segona territorial, eh? Per què això? Doncs perquè ens hem acostumat a que el futbol... No t'ho pregunto, t'ho pregunto al món. Ens estem acostumats a que el futbol, doncs, això era el més natural i toca fer moltíssima pedagogia amb el tema. És a dir, jo m'he queixat a Federació Catalana que nosaltres des de fa 2-3 temporades, i amb el Covid pel mig, que encara la gent sembla més crispada amb tot això, nosaltres, quan parlo de nosaltres, parlo de junta directiva, coordinació, estem fent de policies al camp de futbol. Per què? Perquè només estem pendents que algú salti, perquè sabem que la sanció és per nosaltres. Aleshores, mires de constantment anar treballant amb gent, amb l'angoixa que també et crea això, perquè al final és incòmode haver d'estar darrere de la gent. Això passa per tot, Marc. A tot arreu. Passa a França, passa a Itàlia, passa a Anglaterra, passa per tot això. No ho sé. Sé que... Gràcies per contestar. No ho sé, crec que no. Sé que hi ha alguns països bastant més respectuosos amb tot això, però en general estem parlant que al món del futbol tota la vida hi ha hagut coses que potser comença a haver-hi alguna menys, també és veritat que és molt necessari que, perquè no n'hi hagi més, no hi hagi ningú que prengui decisions a si he sentit o no he sentit, com és el cas. Perquè si no, al final, quan nosaltres mirem d'actuar i actuar de bona fe amb aquest aspecte de em planto i no segueixo jugant si aquesta persona o no demana una disculpa o... Clar, si nosaltres, si els clubs no posem èmfasi en aquestes coses, no s'acabarà. Al revés. Anirà pitjor. Totalment. De fet, ja heu variat el tipus de directiu que forma... Però, esclar, mentre el futbol sigui un patró universal que mogui el que mou i tot plegat, és molt difícil abstreure's d'aquesta dinàmica del que sents en els grans camps i en els diaris i en les tertúlies que es fan sobre futbol i de la manera que la gent... Marc, heu fet molt bona feina, Porqueres, amb els 11 anys i els altres, perquè heu... O sigui, el Banyoles aquest any ha anat del canto d'un duro que no baixa i a vosaltres us ha anat del canto d'un duro que no pugeu a la mateixa categoria. I Banyoles i Porqueres són entitats diferents. Sí, nosaltres estem molt contents amb el que hem fet ja des de fa 11, però m'atreveixo a dir amb presidents anteriors que s'ha fet molt bona feina, també. Jo penso que estem en una situació d'anar creixent a nivell de futbol base, però anar creixent fins on podem créixer, no? I sobretot centrant molt en que a Porqueres volem gent que entengui els valors del futbol, és a dir, que passi això per davant de qualsevol resultat. Tot i això, evidentment que no deixem
el resultat, la classificació, no ho deixem de banda. Avui, per exemple, tenim un Alaví que pot ser campió de Lliga i n'estem molt satisfets de tot això, perquè hem fet una brillant temporada, però sempre i quan passin per davant valors de que tothom jugui, respecte a aquestes coses que han de passar per davant d'altres coses. Està molt bé. Tot i això, sí, estem satisfets amb la feina, tant a nivell de masculí com femení, amb l'entitat. Nosaltres sempre hem dit que anem fent, no ens comparem absolutament ningú, tots els clubs tenen la seva manera de fer. I al final, bé, és el que dic, si més no, si no pujar a Primera Catalana, serem els campions en valors en aquest aspecte, perquè ens hem plantat davant d'un tema que a dia d'avui seguim pensant que és greu, que no s'hauria de donar i que hauríem de tenir un recolzament una miqueta més gran, parlant en aquest cas de Federació Catalana, perquè sí que estem molt contents del recolzament social, no?, i dels altres clubs que... Del no es pot parlar amb ningú de la Federació Catalana. No hi ha ningú que sigui receptiu i que entengui aquest diàleg que tu planteges. No hi ha ningú de la Federació. Hem tingut gent de la Federació Catalana de Banyolins. Sí, i jo he parlat amb gent, però ens seguim centrant massa en les proves, no? No tens proves. Sí, d'acord, val. Però hem d'anar una mica més enllà. Doncs per què ho fem? Per què us penseu que ho hem fet, això? Exacte. Nosaltres creiem que ha de canviar una miqueta ha canviat molt la mentalitat d'un comitè quan es reuneix. No actua tant com el fet de prova, no prova, sinó el diàleg, el que parlem, diàleg. I sentit comú, perquè el sentit comú marca, i torno a repetir-ho, que cap equip que s'està jugant per primera vegada a la seva història l'ascens a Primera Catalana abandona un terreny de joc si no ha passat res. Quan estava en aquell moment? Perdíeu, no? 0-1, a falta de tota la segona part. Tota la segona part. Tota la segona part per endavant i jugant a casa. Correcte. Teniu reaccions dels altres, d'alguns clubs, oficials, no? Només la solidaritat d'alguns jugadors, no? Solidaritat d'alguns jugadors, com a través de xarxes hi ha molts clubs que s'han expressat, no?, una miqueta el rebuig cap a la manera d'actuar. Potser hi ha molta gent que ho ha fet a nivell particular, no tant a nivell de club, però sí que hi ha més d'un club que ho ha fet. Però bé, nosaltres, més enllà d'això, això que ens ha passat a nosaltres, ha passat, malauradament, a algun altre club alguna altra vegada, i seguirà passant si la manera d'actuar continua sent aquesta tan senzilla de... no tens proves i, per tant, ja està. Tornem a una cosa que ja hem dit una altra vegada. Jo entenc que no sancionin el Tossa perquè no té proves, però no té sentit que ho sancionin a vosaltres. És a dir, si aquestes són les normes de la federació i no les contemplen, que no parlin que el futbol és un tema educatiu. Només és competitiu i joc ras i patada allà on es diu, no? I s'ha acabat. I a l'adversari ni aigua i totes aquestes coses. Sí, de fet, nosaltres una mica la crítica i el malestar és per les campanyes on tots estem, no? Almenys a mi em toca molt de prop també per el meu tema de... No, perquè em dedico a això. Formació social. Exacte. I al final és un tema que no podem fer campanyes i a l'hora de la veritat fer veure que no està passant res. És a dir, hi ha d'haver una campanya, però després hi ha d'haver una reacció davant d'això. Repeteixo, que com a Porqueres no demanem en cap moment que sancioni el Tossa, ni demanem en cap moment que sí o sí ens heu de tornar els punts. Sí, és cert, no hi ha la prova visual ni auditiva de que allò ha passat, però repeteixo, camps de futbol amateur. Sentit comú. Fa cosa d'un any va haver-hi una situació al Cádiz-València de primera divisió i cap càmera, amb totes les que hi havia, va aconseguir descobrir si allò havia passat o no. Quina cosa tan rara, també. Aleshores, dius, com vols que jo al camp de Porqueres, a més, a prop de l'altre costat de camp, perquè els camps petits tenim grada en un costat, no estem envoltats de graderia. És impossible que ho sapiguem. I bé, si l'àrbitre en aquell moment, àrbitre jutges de línia, consideren que no han sentit res, nosaltres no posarem en cap moment en dubte la paraula d'ells, però bé, hi ha d'haver alguna manera de fer més, que, repeteixo, si això va passar diumenge, que el dimecres, dijous, un comitè reunís els dos jugadors, reunís l'àrbitre i anéssim a parlar del tema. No hauria costat res. El vostre entrenador també estava solidaritat amb vosaltres, que mira que per un entrenador fer un ascens d'aquest tipus és un...
Correcte. És un plus pel currículum. I per un entrenador que, repeteixo, que nosaltres quan va arribar al club estava a tercera catalana, el va ascendir a segona, ha parat un parell d'anys i ha tornat, però per ell també la situació no ha viscut mai un ascens de segona a primera. Però bé, l'entrenador també ho va veure, que bé, els entrenadors també van veure que allò... La festa major bé? La festa major bé, contents, al final nosaltres hem continuat entrenant, vam anar a competir Blanes, vam empatar dos, continuarem gaudint del futbol, decideixin el que decideixin, continuem gaudint del futbol, però sí que volem, i això és el que ja vaig marcar el dilluns següent, el que va succeir, jo l'únic que vaig dir és que si això es determinava amb la pèrdua de partit, el menys 3 i la sanció econòmica, i a més l'escrit de risc exclusió de la categoria, com si haguessis fet alguna cosa que és imperdonable, un assassinat, nosaltres vam dir que mouríem i faríem fressa amb tot això, i faríem fressa perquè no pot tornar a passar, és a dir, els clubs hem d'estar protegits amb tot això, i els plantejaments, repeteixo, de comitès han de ser uns altres. Ajudareu si feu soroll. Segur. Gràcies per ser com sou. Més que per fer el que ho feu, perquè heu tingut molts èxits en moltes categories, però això és una mostra. I segurament ens recordarem més de Porqueres per aquest fet que pas per la possibilitat d'ascens. Segurament, no. Moltes gràcies a vosaltres i a tots pel ressò, perquè al final és cosa de tots. Ja és un tema que ha passat en futbol, però que és de societat, purament. I nosaltres continuarem, i si aquest any no, doncs tornarem a intentar l'any que ve. Per què no ens oblidem? Estem parlant de racisme. Correcte. Gràcies. A vosaltres. Parem un moment i parlarem del nou Brugolat, perquè després de 20 anys de barracons tenen un edifici fantàstic.